Benvingudes i benvinguts un dia més a l'Info Taronja. La consellera de Presidència, Laura Vilagrà, ha visitat Moià, Manlleu i Roda de Ter per presentar una futura convocatòria de subvencions per fomentar l'esport entre les persones de les comarques d'Osona i el Moianès. Part d'aquestes subvencions poden servir per arreglar els pavellons municipals d'algun municipi. Pere Fita viu amb polèmica la construcció del mirador del Pedraforca que s'està construint al municipi. Mentre el consistori explica que aquesta obra servirà per arreglar l'accés sud del poble i crear una nova atracció turística, des de l'oposició expliquen que hi ha altres espais que s'han d'arreglar amb més prioritat. Les Coves del Toll de Moià celebren aquest cap de setmana el 70è aniversari del seu descobriment. Durant el matí i migdia de dissabte, un munt d'activitats ompliran l'entorn de les coves i l'espai museístic per festejar aquesta efemèride que ha ajudat a conèixer millor la nostra història. El Pla Alfa continua activat i el govern ha incrementat les mesures de prevenció a la comarca del Moianès. Fins a 4 municipis de la comarca han vist limitades les activitats a l'aire lliure per l'elevat risc d'incendi i també pel risc per la salut humana que representa fer activitat física a les hores de màxima calor. La consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, ha visitat les comarques d'Osona i el Moianès en una sortida al territori que ha de servir per presentar futures inversions en l'àmbit de l'esport i la salut. Vilagrà va visitar el pavelló de Roda de Ter per pronunciar que aviat la conselleria publicarà diverses subvencions destinades als municipis que necessitin millorar els seus equipaments esportius. Vilagrà no ha volgut desaprofitar l'ocasió per reclamar al govern central que la taula de diàleg no sigui una trobada estèril. La consellera de Presidència, Laura Vilagrà, ha visitat Osona i el Moianès aquest dijous en una trobada institucional amb representants de les dues comarques per subratllar el suport del govern a la pràctica esportiva entre tota la ciutadania i també reivindicar l'esport femení. Vilagrà ha visitat el pavelló de Roda de Ter i ha expressat que vol obrir una línia de subvencions per reformar els equipaments esportius que s'han de modernitzar. Vilagrà, des d'Osona, ha reclamat al govern espanyol que es plantegi la taula de diàleg seriosament. No anem a les reunions per fer-nos fotos, anem a les reunions per treballar i en aquest sentit doncs, esperem que hi hagi concrecions, que hi hagi resultats, que es marquin calendaris, que es parlin d'elements importants. No farem una taula de diàleg per fer-la, no farem una taula de diàleg buida, farem una taula de diàleg quan hi hagi resultats a explicar i siguin tangibles. Vilagrà va visitar els ajuntaments de Moià, Roda i Manlleu, on va signar el llibre de visites d'honor. També va fer una visita a les Coves del Toll. Les obres a l'accés sud de Perafita han generat una nova polèmica al municipi. Mentre que el consistori explica que aquestes obres per crear un mirador al Pedraforca aportaran turisme al poble i alhora arranjaran l'entrada, l'oposició destaca que hi ha obres molt més importants per portar a terme i que aquest projecte destrueix un tros del paisatge del poble. Els veïns també hi han dit la seva. La polèmica s'ha instal·lat a Perafita amb l'inici de la construcció d'un mirador que vol acompanyar els visitants a contemplar les vistes panoràmiques amb el Pedraforca de protagonista. L'oposició i alguns veïns han reclamat al consistori que canviï de prioritats. Creiem que no és necessari, que no necessitem aquest mirador i que necessitem moltes altres coses que no és aquest mirador, com per exemple aquest carrer des dels anys 70 que no s'ha arreglat, és el carrer principal del poble. Hi ha unes voreres que fan 20 centímetres, vull dir, com la majoria de municipis del voltant veureu que han arreglat els carrers principals, que s'han fet coses que aquí sembla que no interessa i que interessa fer créixer el poble cap a una banda que no hi viu ningú. Quan als llocs on hi viu gent tenim manca de serveis. La principal queixa és que es reduiran espais verds al municipi i que es perdrà part de l'essència de Perafita.
on abans teníem una zona verda on pastaven les vaques i con darrere, de fondo, aquest impressionant pedraforca que és una mica símbol de la necessitat d'aquest mirador. Després del projecte que s'està desenvolupant com tema mirador, serà una esplanada de ciment, segons el projecte que ens han mostrat, serà una esplanada graonada de ciment, amb, a més, una desena de places d'aparcament per la part de sota, així que on abans teníem herba, vaques i paisatge, tindrem ciment, cotxes i el paisatge segurament estarà ben destruït. Des del consistori han expressat que han fet aquest projecte amb fons europeus dedicats especialment al turisme i que la resta d'obres pendents del municipi no depenen de l'Ajuntament, sinó d'institucions superiors. A vegades en els pobles no fas ben bé el que vols, sinó el que pots. Jo ja sé que hi ha carrers a Perafita per asfaltar i, de fet, tenim previst també asfaltar-ne ara abans d'acabar aquesta legislatura, tots els accessos a l'escola. Tenim l'escola per fer, però això depèn del Departament d'Ensenyament, que jo espero que qualsevol dia d'aquests anunciï que ens la faran. L'ACA ens deu la depuradora, portem molts anys treballant-hi, se suposa que també la faran, però això és a part, és a dir, això són uns fons FEDER que es van publicar, unes ajudes FEDER, i aleshores el que hem intentat és treure profit d'aquestes ajudes FEDER. Per què el FEDER no treu diners per ajudar a fer escoles, a fer depuradores? Això se'ls hauria de preguntar amb ells. Però vull dir, nosaltres hem tret profit d'aquestes ajudes i per tant creiem que és bo pel poble, perquè això ens ve potser una mica de propina, i si podem arreglar l'entrada sud del poble, doncs millor que millor. L'alcalde, Ramon Casals, ha reivindicat aquesta obra i ha aclarit que ajudarà a obrir l'accés sud del municipi. Les coves del Toll i la Toixonera de Mollà estan d'enhorabona. Aquest cap de setmana se celebren 70 anys del seu descobriment. Es tracta d'uns jaciments arqueològics que ens han permès que puguem conèixer gran part de l'organització social dels neandertals al territori i saber quins eren els seus costums mentre van habitar a casa nostra. Aquest dissabte Mollà viurà una jornada plena d'activitats. Aquest dissabte les coves del Toll estan d'aniversari. Ara fa 70 anys aquest jaciment va ser descobert i va començar la investigació que va destapar tot un espai prehistòric de gran importància científica. A partir de les 10 del matí, el Museu de les Coves del Toll i Toixoneres començaran una jornada de portes obertes amb accés gratuït i amb un seguit d'activitats per amenitzar la jornada. Un dels moments més importants serà l'homenatge i reconeixement a la trajectòria de l'Enric Oliveres Galleguet, un dels grans responsables del creixement i del reconeixement de les Coves del Toll, juntament amb tot l'equip de l'Institut Català de Paleologia Humana i Evolució Social, que durant 20 anys ha ajudat a revelar diversos misteris que hi havia sobre l'organització dels primers humans que habitaven la comarca. Les coves del Toll i les Toixoneres van ser clau en la resolució del misteri sobre el conflicte entre humans i grans carnívors. També van ajudar a determinar que els neandertals s'organitzaven en espais diferents i que tenien llocs específics per diferents funcions socials. També van aportar indicis que apunten a una dieta variada i amb un ampli espectre d'animals com a preses, des de petites aus o conills fins a animals més grans, com cavalls, ases, cérvols o senglars. A més, gràcies a les investigacions fetes a les coves, podem saber que durant uns 100.000 anys van patir canvis climàtics força extrems. La celebració dels 70 anys del descobriment de les coves no deixa de ser una aturada per festejar la seva importància, però això sí, amb la mirada posada al futur i amb les ganes que continuïn ajudant-nos a treure l'entrellat de tots els misteris que encara amaguen. Sant Julià de Vilatorta viurà la seva festa major aquest cap de setmana. Des de dissabte 16 i fins dilluns 25, el poble s'omplirà d'activitats per tots els públics. El pregó serà diumenge i a les 6 de la tarda al Saló de Catalunya. Hi tornaran activitats clàssiques com el Birra Nostrum, el Correfoc, la Trobada Gegantera o els concerts a la zona esportiva i a la plaça Catalunya. Sant Julià de Vilatorta es prepara per començar la Festa Major d'enguany, una festa major que s'espera amb moltes ganes després d'unes últimes edicions condicionades per la pandèmia. El municipi osonenc ha preparat una festa major per tots els públics, unes festes que tenen el seu inici aquest diumenge 16 de juliol amb el pregó a càrrec de Núria Dalmases.
El Vilatorta Pam a Pam, el Bingo a la Fresca o el Correfoc són algunes de les activitats que tindran lloc a Sant Julià de Vilatorta al llarg de tota la setmana. El Fi de Festa tindrà lloc diumenge 24 amb l'actuació de l'Orquestra Venus i l'espectacle a càrrec del Maclari. Des de la Vila Osonenca esperen amb molta il·lusió aquesta primera edició de Festa Major post-pandèmia. Precisament la Festa Major de Sant Julià, a més de tots els actes que es fan aquest cap de setmana, es desenvoluparan en plena onada de calor i amb el Pla Alfa activat. A Osona no hi ha cap municipi afectat, però al Moianès ja n'hi ha 4 que hauran de veure limitada la seva activitat a l'aire lliure i hauran de vetllar per la prevenció d'incendis i també per la preservació de la salut davant de les temperatures extremes. La Conselleria d'Interior ha actualitzat el Pla Alfa de nivell 3, que s'ha ampliat fins a 275 municipis de tot Catalunya. En els municipis que es troben en aquest nivell del Pla Alfa, queden suspeses les activitats d'educació en el lleure de tipus acampada, ruta i ruta esportiva i les activitats esportives que es desenvolupin en el medi natural si no es poden traslladar a algun nucli. En aquesta nova actualització, a Osona no hi ha cap municipi afectat, però sí al Moianès. Calders, Granera, Santa Maria d'Oló i Monistrol de Calders. Així ho ha anunciat el conseller d'Interior. Fem una crida a la responsabilitat, a la prudència, a la precaució, a la prevenció al conjunt de la ciutadania davant d'aquesta situació d'extrema gravetat i d'extrem risc. I en aquest sentit també el que són els dispositius propis del departament, així com ADFs, SEM, etc., la resta de dispositius i del sector de les emergències estan activats, intensificaran la seva presència, naturalment bombers, naturalment agents rurals, també protecció civil, el cos de Mossos d'Esquadra, els Mossos del Servei Català de Trànsit. Des de la Conselleria han demanat la màxima prudència davant d'aquesta onada de calor extremadament forta i han tornat a fer referència a les recomanacions de limitar l'activitat a les hores de més calor, hidratar-se bé, menjar fruita fresca i evitar situacions de risc. I avui acabem amb un succés que ha servit l'intriga als veïns del barri de Santa Anna de Vic. Tan bon punt s'han despertat, en uns contenidors del barri han aparegut unes restes d'ossos humans. Un veí els ha trobat i de seguida ha avisat els cossos d'emergències i policia. Després d'una petita investigació, s'ha acabat determinant que aquestes restes provenien d'un habitatge que ha estat buidant aquests dies i que era d'un metge que tenia aquests ossos des que estudiava anatomia. Al final, el misteri ha quedat resolt sense ser un gran ensurt. I amb aquesta notícia curiosa acabem l'informatiu d'avui. Com sempre, que tinguin un molt bon cap de setmana. Moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.